Família! M'he llevat amb ganes de salvar Catalunya, m'he llevat amb ganes de que Catalunya torni a ser catalana. Són 7:15 i he decidit que em quedaré a fer escudella. Escudella, que és caldo, que és el que es menja per Nadal. Això. Per mi tot és el mateix. Escudella i carn d'olla. No sé ni si es fa junt ni si es fa separat, qui s'ho menja junt, qui s'ho menja separat. A mi me la suda, vale? El caldo jo vull. A mi l'altre m'és igual. Què passa? Que el primer que he fet és trucar a la meva àvia, que ella és fantàstica i fa un gran caldo. I he descobert que sóc analfabeta. He fet aquest petit descobriment. Avui aniré a dormir sabent que sóc tonta. M'ha dit que he de comprar un braó de xai, que no sé què és, i crec que el carnisser de Barcelona, que clarament no sap què és el català, tampoc sabrà el que és un braó de xai. I també he de comprar moltes altres coses i una nyàmera, que ni tampoc tinc puta idea què significa. Compraré el que jo considero que hi va en un caldo. Cadascú ha d'agafar la recepta dels seus estimats i transformar-la en el que ell considera. Perquè quan els meus nets em demanin com ho feies, li diré aquesta és la meva recepta. Tot i que dic que aquesta és la recepta de la teva rebesàvia, també quedaria bastant fantàstic. Però bueno, és igual, jo la canviaré, jo la faré meva, perquè jo, els meus nets, no vull que passin pel mal tràncol d'haver de demanar un braó de xai a la carnisseria. A part que ells ho hauran de demanar en castellà, segur. O en anglès, vés a saber. No, ells en anglès. Ells el castellà tampoc no el controlaran. Us he de dir la veritat, he fet trampa. He anat al súper i he vist que hi havia paquets. També et diré, és probable que vomiti. He comprat un paquet de verdures que ho té bastant tot, pastanaga, la xirimina aquesta escarosa, això que fa pudor, té de tot. I aquí també ve lo problemàtic, un paquet de carn. Hi ha pilota, que em fa molt asco perquè està juntada amb un tros d'os i no la penso fer servir, per tant, he comprat pilota. Aquí hi ha pollo, tot això que no sé què és, pilota que no faré servir. Ah, ja líquid, eh? No m'hi trobaràs. I aquesta merda marró topedura, que evidentment no faré servir perquè preferiria qualsevol altra cosa abans de tocar això. Ha arribat el moment de fer el caldo. Ompliré aquesta olla d'aigua i experimentarem. Mentrestant, Alexa, pon Oques Grasses en Spotify. Ella sap coses. Comença un dia nou sobre les teulades. Ah, i també he comprat galets d'aquests més grans, perquè he pensat que eren els que fan Nadal. I he descobert que s'han de bullir 17 minutacos. Ara que l'aigua està bullint, he de fotre-hi això que fa una pudor, famílies, que no sabeu la peste que fa. Hi ha coses que he decidit que no les posaré perquè em fan fàstic, eh? Ho odio. M'estic empenedint, però de tot, eh? Això què és? És que no sé què és. Què és això? I això? No sé res d'això què és. Ah! Mireu que asco. Mireu que asco, tot blanc, amb pèls. Això també fa molt mala pinta, la veritat. Ho deixarem a la olla una hora. I fa molta pudor. Ah, que peste! Queden 6 minuts per posar la verdura, però estic tan avorrida que la posaré ara. Fa molta peste, família. Olora. No fa peste, Gala. Fa molta peste a carn escarosa i és que el pitjor és la textura, en plan, mira que asco la grassa aquesta groga, puc vomitar. Li vaig a tirar les verdures, les hauria de pelar, creus? No. No? No. Però llavors si me vull menjar la pastanaga, per exemple, Clar, sí. des de quan tenim 2 peladors? Un és teu. Ah, sí? Sí, no? Què va? Sí. Que no... Que sí, Gala. Aquí només teníem el meu pelador. Tia, jo no tinc pelador. No, que no és meu, tia. I encima, mira com pinta ratllat. T'ho juro que no és meu, jo no tinc aquests peladors. A mi m'agraden els de ser. Primera zanahòria peladita. És que no sé què és això. Què és això? A veure, fa bona olor, És un nap. Odio ser tan tonta amb les verdures, tia, t'ho juro. I amb el peix. A veure què diu el xat, que és això. Blanc per dins. És un nap. Ah, ho he dit bé! Molt bé, Gala! Això és la chiribia, que en japonès es diu... Que no sé si és això. Que segur que sí. Però s'assembla al daikon. Daikon. Fa superbona olor. L'àpid m'encanta l'olor. En canvi el gust és el mateix, però no m'agrada. ¡Qué bueno! Ja no fa tan mala pinta. ¡Qué asco això! ¡Qué asco això! Lo quiero fuera. Lo quiero ya fuera, qué asco. ¡Ah! El pollo, qué asco. Bueno. Mira això, con el pelito. Mira això. Mira això. Hola. Sembla una cèl·lula. Vomitaré. I això, família, on esteu? Ho cardaré una hora més, 1 hora i mitja. Són les 9, no superé avui. 1 hora i mitja més a xupar-la. Mireu com llueix. Ja comença a fer més bona pinta i més bona olor. He de dir que ara mateix fa bona olor, de fet. Però encara li queda rato, li queda com 1 hora. I estic mirant How I Met Your Mother. Family.
Mireu quina hora és. 22:26, això vol dir que ja està. He afegit una mica d'aigua, perquè si no sento que en quedarà poquíssim quan li tregui tot i baixi. Ja està, però fa molt bona olor. Té una mica de color ja. Tutto bene, tutto perfetto. Ara he de fer una cosa que no he fet abans, perquè volia que acabés de sortir tot, que és treure la caca. Treure la grassa aquesta escarosa que fa mala pinta. Però primer trauré la carn, que encara fa més mala pinta. Nervis. Primera caca. Que asco, tio, és que a mi això em fa un asco. És que mira això. És que es desfà i tot. Ah! És com gelatina. És gelatina literal. Oh, Que això és molt asco. gran, Això és escarós. Hem decidit que el colarem, perquè si no serà complicat. Ah, ara sí. Oh, que rico, nena! Hi ha un piló de caldo. Molt bé! Mira, T'ha sortit perfecte! mira quant de caldo. Cheers! Està Molt rico. bé, no? Sí! Que rico, nena, li falta sal, no? Una miqueta, però és igual, la seva esposa. Hola, que bueno, ja he fet caldo. Molt bé, Gala! Està superbueno! Gràcies! Mai seré cambrera en Mael. I això ho he de tapar, perquè aquí es caguen palomes. Aquí es caguen ocells. Jo no vull que el meu caldo tingui caca. Et quedes aquí un rato, Sheila. Ciao! Adéu! Mireu la caca, això és tota la caca que ha tret el caldo. És que estic ingerint... Ja, tia, però és escarós, perquè estic ingerint el suc d'això, Han passat 12 hores. Bon dia, família. Estic traient la grassa del caldo, però està sent una cosa, com dir-t'ho, molt desagradable. Molt desagradable. L'he deixat a la nevera tota la nit, quan es va refredar el vaig posar a la nevera, i ara... m'estic trobant en què he de treure aquesta guarrada. És molt escarós. Molt, molt, molt escarós. Me'l faré per dinar, o sigui que ara us l'ensenyo, el resultat final. Això ja està, quasi. Li queda, bueno, és que li queda un minut. No sé per què els galets se m'estan trencant. Jo normalment faig servir galets més petits, però ma mare em va dir, home, agafa els grans, que fan més de Nadal. És Nadal? No, però bueno. He tallat a rodanxes les pastanagues que em van sobrar ahir i he tirat la pilota, la he dividido. Estic nerviosa, I si no m'agrada? Com no m'agradi, què faig? I aquest és el resultat final, família. Mireu que bueno. Que rico! La meva primera escudella, família. Que hilo. Em direu, Gala, què és aquesta cara? Els 20 minuts de la cocció de la pasta han set molt intensos. No sé què m'ha passat, que m'he posat a plorar. Bueno, a vegades una noia no pot evitar aquestes coses. Nena, que bueno! Let's try it! Crema boja, això, ara. Una mica de pasta, una mica de caldo, una mica de pastanaga. Cheers, family! Hòstia, por el culo, Que bueno. Família, així és com es fa una escudella. Si estàs menjant bon profit, jo vaig a dinar.